quarta edició. Este és un festival fill de la pandèmia, podríem dir, que va néixer precisament per a donar una alternativa en uns mesos complicats per al món de la cultura i sobretot també per a tota la ciutadania que tenia inquietuds i que volia disfrutar de la música en directe de qualitat i en música, a més, la majoria de vegades de quilòmetre zero, de prop de casa, i que va tindre una molt bona acceptació, una molt bona acollida per part de tot el públic, no només d'Ulldecona, sinó de tot el territori, com ve sent habitual en totes aquelles activitats culturals que anem organitzant al llarg de l'any. Per tant, vam repetir l'any 2021 i hem continuat fins a avui, en què presentem ja l'edició del 2024, que al final seran 5 concerts, dels quals 4 seran en esta mateixa sala, que hem convertit, a més, en un equipament cultural de primer ordre, en un centre neuràlgic, podríem dir, de lo que és la dinamització de l'àmbit de la cultura a casa nostra, i un altre que traiem fora d'estes parets, però també en un altre dels punts emblemàtics dins del nostre municipi, com és l'Ermita del Lorito. El cartell que avui us presentem i del qual després us parlarem, no només dels grups que formaran part d'aquest cicle, sinó que també dic que és obra de cultiu, per segon any consecutiu en aquest cas, i també us explicarem després què és el que vol simbolitzar. Per part meva, res més, jo ara li passaré la paraula a Cati Brusca, que és la tinent d'alcaldia i regidora de Cultura, i després també a Nete Bericat per a que us expliqui ja més concretament el cartell dels músics que podrem escoltar aquest any. Bon dia, moltes gràcies. Res més a afegir perquè tot ho ha explicat i molt poca cosa més a afegir, només que des de l'Ajuntament d'Ulldecona, des de l'àrea de cultura i de turisme, que apostem per una cultura de qualitat perquè estigués sempre a l'abast de tothom. Tal com ella ha comentat, són uns concerts, són 5 concerts, són molt dispars, però són molt complementaris entre ells. Crec que és una aposta que l'ha fet amb molt de carinyo, la vam començar, tal com ella ha comentat, en pandèmia, està ferma crec que ja no la deixarem de fer, i només demanar a la gent que vinguin, que s'ho passen molt bé, s'ho passaran molt bé, i res més. Este cicle està fet, com diu Núria, i que va sortir en plena pandèmia, no? I com el seu nom diu, el que vol fer és donar cabuda a propostes que no estan dins dels grans circuits, a propostes fresques, a propostes que no perquè siguin poc conegudes deixen de tindre molta qualitat, sinó tot el contrari. Si busquen propostes, el segell de qualitat és de jornades musicals, són propostes que potser allà dalt no tindrem cabuda i aquí sí, són propostes d'un àmbit, d'un radi d'acció una mica més petit, o sigui, en artistes d'aquí d'Ulldecona, algunes vegades també hem tingut de Terres de l'Ebre, de Catalunya, aunque hi ha bandes tipus traditional tourist que són de diverses nacionalitats. Tots són entrades de pagament excepte un dels concerts, com ara veurem. Se poden comprar a Turisme Ulldecona, a turisme.com/secrets/, i el code QR que sortirà als cartells que penjarem ara després a xarxes. I bé, no volem guardar un estil, sinó que d'alguna forma el que volem és posar a la disposició de la gent les infinites possibilitats de la música. En diferents estils, alguns seran per escoltar, alguns seran per ballar, alguns seran per al·lucinar directament, sobretot per això, no? O sigui, perquè passarem al millor de la rumba catalana barrejada en tango a música tradicional de Castella-La Manxa. Després passem a músiques experimentals i acabarem en música de cantautor i després en música americana. Tal qual, o sigui, no es busca tindre un estil, sinó que com més dispers sigui el cartell, més possibilitats ens dona per gaudir-ho.
Bé, començarem en el dia 26 de gener, en divendres 26 de gener, en Alba de Boquerón, una banda de l'àmbit de Barcelona que partís de la rumba catalana però que se'n va a estils com serien lo folk, lo tango, lo flamenco o inclús lo country. Una banda que té un directe molt canyero, un directe d'estos que no serà per a posar cadires, sinó que serà per a poder-lo ballar, per a poder-lo degustar. Una banda que està ara gravant disco. També està col·laborant la Tori Sparks, que és una gran artista que vam tindre l'any passat i va ser un concertàs. I bé, concerts tots a les 8 de la tarda, excepte un, com este, aquí a l'oficina de turisme. Després passem a Dulzaro. Dulzaro és una de les grans, dels grans secrets, no de la música estatal, sinó jo diria també de la música europea, per lo que significa. No? És a dins de l'òrbita d'esta gent jove formada en formació clàssica que veu de les arrels, que veu del folklore de les seues zones, en este cas de la música de Castella-Lleó. Per ficar un símil, Changucheiras, per exemple, o Rodrigo Cuevas vindrien a representar algo bastant paregut. No? Agafen la música tradicional, li peguen la volta, la barregen en músiques d'avantguarda sense cap tipus de complex, i que és el que sonava abans. No? I fan discos superxulos en uns directes bastant irresistibles, sobretot per el que significa, no? O sigui, pel respecte total a les arrels, però donant-li la volta en una visió totalment contemporània. Avisem, este serà un dels concerts de l'edició perquè és un dels artistes emergents que més ràpidament està pujant i que té una perspectiva de creixement més gran. Bé, després passem a lo Sara Fontan. Lo Sara Fontan, bueno, això és ja que dic, aquesta és una col·laboració que fem en el cicle Varietés Col·lectives, perquè li hem anomenat Secrets de Varietés. I en este cas, los Sara Fontan són un duo composat per Eddie Pou i Sara Fontan. Eddie Pou és la tramitat de ZA, que és una banda de músiques d'avantguarda que no para de girar, una banda superdinàmica, jo l'he vist moltíssimes vegades en directe, mai repeteixen, i Sara Fontan, ella, entre d'altres projectes, és la violinista, ha sigut la violinista de Manos de Topo, banda de culte allà on les llague. Són parella, porten més de 250 concerts a les seves esquenes per tot el món, quan dic per tot el món, dic per tot el món, per tots els continents, no paren de girar. I el curiós d'esta banda és de que s'havien compromès a no fer cap tipus de gravació. Ells el que fan és queden en directe, improvisen, a veure el que surti. I ja han gravat un disco. Vol dir això que veurem algo que represente el disco? No. Han gravat un disco com a base d'algo, però ells als directes és algo realment imprevisible, és algo màgic composat per ella tocant el violí en un munt de pedals i ell tocant la bateria i percussions. I a partir d'allí pot parecer algo abstracte, però la veritat és que és música que té la seva amiga. Serà, crec que, el primer concert després de la gravació del disco, serà el concert previ a altres col·laboracions i a altres gires que faran per altres llocs de tot el planeta. Bé, este és l'únic concert que serà en dissabte, que serà el Vermut a l'Olorito en Javi Riba. Bueno, anem al Lorito, lo conegut a Ullacona com l'Olorito, que és una ermiteta que hi ha a una de les entrades d'Ullacona, a l'entrada sud, al costat d'allí del Bonpreu, un espai en un entorn així com molt agradable, i on Javi Riba, que és un cantautor del poble, mos presentarà el seu últim disc, que ha gravat durant un viatge que va fer molt llarg, l'ha anat composant, i bueno, és un trajecte de vida. Javi és un músic molt experimentat en bandes d'Ullacona de tota la vida, com Cools Cools, va tocar molts anys en Pepet i Marieta, és una persona molt inquieta, i tot i que sigui cantautor, que vegui sol, la veritat és que la xalera està garantida per com l'interpreta, per les seues lletres, pel seu dinamisme. Bé, això serà acompanyat també per un DJ, abans i després, i hi haurà possibilitat de... Hi haurà una barra, hi haurà se pot fer un vermut en unes tapes que ens ho portaran des del bar de l'ermita. Este, l'entrada és gratuïta i és a partir de les 12 del migdia. I bé, acabarem el dia 22 de març, per tant, tots els concerts d'estany són dins de l'hivern, potser per un dia, no? En Traditional Tourist. Traditional Tourist és una superbanda. És una superbanda liderada pel Cheche Gianotti, que és d'origen italià, tot i que ell és canadenc,
en altres músics de l'escena d'arreu, o sigui, una banda que l'any 92-94 se va fundar, va fer unes quantes gires, va gravar uns quants discos, ara s'han tornat a ajuntar, i és una banda que en directe és realment al·lucinant. O sigui, rock, blues, funk, com diem aquí, pota negra, perquè veure'ls tocar és una delícia. Lo Cheche Gianotti ha tocat en grups tipus en Tina Turner, com a membre de la seva banda, ha tocat i ha fet arranjaments per a l'Iggy Pop, o sigui, és un músic de llarg recorregut. Com diem, tots els concerts són a les 8 de la tarda, excepte el Vermut, que és a les 12 del matí. Entrades a turismeullecona.com a 8 euros. Animem a tota la gent que tingui curiositat musical a vindre. Creiem que la música és necessària per a la nostra salut mental, per al nostre creixement personal. La música ens fa lliures i ens ajuda, la veritat, no a nivell individual, sinó a nivell també general, a compartir, a crear una xarxa, a poder retroalimentar-nos uns als altres. A veure si tenim alguna pregunteta. Bueno, podríem dir que avui de quan contribuïs a la salut mental de les Terres de l'Ebre. Sí. Jo crec que ara mateix, festival d'estiu, festival d'hivern... És com una missió. No coneixo cap altra població de les Terres de l'Ebre que faci tanta música com avui de quan. És com una missió, això ho sabem, o sigui, està totalment comprovat, no? La música al llarg de la història, el que ha significat, no? La cultura en general. No? Sí, és algo que se fa en tot l'amor, en tot el carinyo, ficant-li totes les ganes i en uns resultats que, bueno, hi ha molts anys que ens avalen, no només al Cicle Secret, sinó també a Jornades Musicals i a Ullacona com a població, en el munt d'iniciatives culturals que s'ho duen al llarg de l'any, orientades a un públic totalment divers, totalment transversal, i no només a la gent que tingui coneixement, això t'ha servit també per a educar a la gent, perquè tinguin un criteri molt més ampli, i bueno, l'educació és democràcia, l'educació és futur, la cultura és futur.